Hola, em dic Joaquim Brutón i us parlaré del tercer treball que va tenir que fer l'Hèracles per l'Euristeo, el rei de Micenes. A l'Hèracles, aquí el teniu, ja el podeu veure, aquest tercer treball estava directament relacionat amb la cèrvola de Cirenea. La cèrvola de Cirenea és una cèrvola consagrada a Artemisa, que ara ja la veurem. La cosa va succeir en el Peloponès, aquí teniu el d'allò, que ja està escrit la cèrvola de Cirenea, on passa, l'únic que aquesta cèrvola l'Hèracles la va tenir que perseguir fins al país dels hiperboris, que també explicarem on està el país dels hiperboris. Realment, el treball consistia en capturar la cèrvola aquesta i portar-la a l'Euristeo. Us parlaré també de l'Artemisa, que és a qui estava consagrada aquesta cèrvola. Us parlaré també d'on està el país dels hiperboris. La cèrvola aquesta era una cèrvola especial, una cèrvola amb la cornamenta d'or, les peülles eren de bronze, i era una de les 5 cèrvoles que va agafar la deessa Artemisa per tirar del seu carro, i aquesta es va escapar. O sigui, el carro de l'Artemisa només en porta 4 perquè aquesta es va escapar, i aquesta és la que l'Hèracles tenia com a treball, capturar-la i tornar-la a Micenes en l'Euristeo. Aquesta cèrvola corria moltíssim, tant que ni les fletxes de l'Hèracles aconseguien anar tan de pressa com la cèrvola. I una altra de les coses que tenia és que tenia que capturar aquesta cèrvola sense vessar ni una gota de sang de la cèrvola, perquè aquesta sang de la cèrvola era una sang, com que estava consagrada a Artemisa, era una sang molt preciosa, i si ho feia tindria que dar comptes d'això. Per tant, havia de capturar-la sense vessar ni una gota de sang. Aquesta feina en l'Hèracles li va portar per fer-la més d'un any. Va estar seguint la cèrvola més d'un any i al final la va trobar en el país dels hiperboris. On està el país dels hiperboris? Per explicar això ens hauríem d'anar una mica enrere, a l'època dels titans. Hi havia 2 titans, el Ceo i la Febe, que eren Titan i Titànide, que van tenir 3 fills. Un era l'Hèlios, que era el Sol, l'altre era la Selene, que era la Lluna, i l'altre era l'Eos, que és l'alborada, o sigui, la claror. Aquesta Eos, que va tenir una vida bastant agitada, va tenir 4 fills que van ser els 4 vents cardinals. El vent del sud es deia Noto, era un vent càlid, venia normalment del que és ara Àfrica, abans se li deia Líbia, als grecs. Com que venia del desert del Sàhara, era un vent calent, i a l'arribar al Mediterrani el vent calent què feia? Evaporava aigua i formava tempestats i tormentes, o sigui, no era un vent agradable. El vent de l'oest, que es deia Zèfir, aquest és el més suau, el més constant, el més agradable, és com una brisa, és el Zèfir. El vent de l'est, quin és el vent de l'est? El vent de l'est és la nostra moneda, l'euro. L'euro és el vent de l'est, fill d'Eos. I el vent del nord es deia Bòreas. El vent del nord era el més fort, el que bufava més fort. Aquí nosaltres n'hi diem tramuntana, el vent del nord, és el que bufava el Bòreas. Llavors, el país dels hiperboris era
el país més enllà d'on venia el vent del nord, el Bòreas, i per això era el país sobre Grècia, el país més amunt del nord, Hiperbòreas, i és el que seria avui Macedònia, pràcticament. Doncs la paraula Bòreas, que és el nom del vent del nord, ha quedat com a símbol del nord, o sigui, l'hemisferi boreal és l'hemisferi del nord, se li ha quedat com això. Doncs bueno, aquest era el país dels hiperbòrees. Allà la va trobar, que estava bevent aigua, i què va fer l'Hèracles? Doncs amb una fletxa va tirar de tal modo que va travessar les cames de darrere, les dues potes de darrere de la cérvola, la pell, el tendó, després l'altra pota, la pell i el tendó també, i es va anar a clavar amb un arbre. Per lo que la cérvola va quedar travada en l'arbre amb la fletxa que li havia passat pel tendó, però no li havia fet ni una gota de sang. I llavors va anar a l'Hèracles, la va agafar, se la va carregar sobre l'esquena i la va portar cap a Micenes, cap a l'Euristeo. L'Euristeo la va entregar a la Hera, que la va deixar lliure en el món Olimp. I això pràcticament és el que hi ha de la cérvola aquesta del tercer treball de l'Hèracles. Si us ha agradat, premeu el botó del like, i si esteu interessats en més vídeos sobre mitologia, doncs subscriviu-vos, i aquí estem.